día, presidente. Buen día, señorías. Benvinguts, benvingudes. Correspon com a presidenta de la Comissió de Polítiques d'Igualtat de Gènere i del col·lectiu LGTBI, l'orgull, repetisc, l'orgull de presentar el dictamen del projecte de llei integral del reconeixement del dret a la identitat i expressió de gènere a la Comunitat Valenciana. El projecte de llei es va presentar pel Consell en el registre de la Cambra el dia 27 d'octubre de 2017 i es va tramitar per a la mesa de les Corts el dia 8 de novembre, publicant-se en el butlletí oficial de les Corts número 128 del 18 de novembre de 2017. Per acord de la mesa de les Corts del dia 8 de novembre de 2017 es va trametre a la Comissió de Polítiques d'Igualtat de Gènere i del col·lectiu LGTBI i es va obrir un termini que finalitzava el 25 de novembre perquè les persones interessades pogueren presentar davant la mesa de la Comissió Especial de Participació Ciutadana propostes de compareixença en compliment de l'article 1182 del reglament de les Corts i de la resolució de caràcter general 2/9. Este termini es va ampliar fins al 20 de desembre per acord de la Junta de Síndics del dia 21 de novembre. Les compareixències de les persones que van sol·licitar la seva participació es van realitzar en la reunió de la Comissió de Polítiques d'Igualtat de Gènere i del col·lectiu LGTBI del dia 17 de gener de 2017. La presidència de les Corts, una vegada finalitzat el tràmit de les compareixences, va donar per conclòs el procediment legislatiu de participació ciutadana i va obrir un termini de 15 dies hàbils perquè els diputats i les diputades i els grups parlamentaris presentaren esmenes a la proposició de llei. El termini de presentació d'esmenes va finalitzar el dia 22 de febrer del 2017. Es va presentar un total de 57 esmenes. 33 del Grup Popular, 2 del Grup Socialista, Compromís i Podemos-Podem, 17 del Grup Socialista, Compromís, Ciudadanos i Podemos-Podem i 5 del Grup Popular, Ciudadanos. En la sessió plenària celebrada el dia 8 de març de 2017 es va realitzar el debat a la totalitat. La mesa de comissió, en la reunió del 8 de març de 2017, va acordar l'aprovació del document d'ordenació d'esmenes que va publicar en el butlletí oficial de les Corts número 161 de 10 de març. La Comissió de Polítiques d'Igualtat de Gènere i del col·lectiu LGTBI va debatre el projecte de llei el dia 15 de març del 2017 i va aprovar 20 esmenes parcials, 2 del grup socialista, Compromís i Podemos-Podem, 17 del grup socialista, Compromís, Ciudadanos i Podemos-Podem i una del grup Ciudadanos. Una esmena d'aproximació, una esmena del grup popular, a més, es van retirar 3 esmenes del grup Ciudadanos. Resten per al seu debat davant del ple d'avui 32 esmenes presentades per el grup popular. El dictamen aprovat va ser publicat en el butlletí oficial de les Corts número 164 del 24 de març del 2017. A totes els que han participat en el debat de la proposició de llei, vull agrair-les les seues valioses aportacions. Moltes gràcies i bon debat. Moltes gràcies.